Margarit, què tal, com estem? Aviam, tothom aquestes mans amunt. Por si acaso el fracaso no deja volver, olvidemos la aventura del ayer. Mal viviendo del cuento, dejando de sentir aquello por lo que estamos aquí. A veure, xiques, d'on veniu? De l'Alqueria. Jo sóc de Calp. De Cheste. Això està lluny, eh? Lluny, lluny. L'Orxa. Del Coi. Milleneta. De Benimarfull. Jo de Golga. Gana. Jo de Gandia. Jo d'un poble de la Vall d'Albaida que es diu Quatretonda. De Benicarló, Baix Maestrat, Castelló. Venim des de Montlluny, des de Beniarrés. De Beniarrés! Beniarrés! Beniarbeig! Capital dels Països Catalans! Jo de Mutxamel! Jo de Turballos! Jo de Muro! D'ací, de l'Alqueria. Nosaltres tres de Muro. De Muro. Jo d'ací, de l'Alqueria. Som de Muro, del Coi. Muro, Muro. Seria d'este poble. Nosaltres d'on tinguem? D'on tinguem? D'on tinguem? Mala terra i mala ser! De Muro! De Muro, Muro del Coi. De Muro del Coi. De Muro. Tots som de Muro, així. Porque quizás te vuelva a ver. Porque quizás te vuelva a ver. Porque quizás te vuelva a ver. Vete a mi vera, Talavera. Talavera. Dentro todas la más bella. Estem amb Pau, una de les veus de la senyora Tomasa. Per a qui no us conega, per què hauria d'anar a veure un concert vostre? Què feu dalt de l'escenari? Dalt de l'escenari principalment ho donem tot, sempre. Fem una música que intentem que sigui una mica original, sortint del mestissatge que tenim a Catalunya en tot el país, del so latino en general, mesclat amb l'electrònica del moment, tant sigui drum and bass, dubstep, house, amb tot el que puguem fusionar. La nostra música és molt un experiment, sempre fusionem i crec que en directe és divertit de veure i si no ho has vist, crec que és interessant. Nosaltres som la senyora Tomasa, venim des de Barcelona i és un plaer per nosaltres obrir aquesta nit. Família, todo el mundo, un pasito para adelante. Bienvenido al show de la Tomasa. Bienvenido al show de la Tomasa. Acabeu pràcticament de baixar de l'escenari. Com ha anat el concert? Ha anat molt bé. Hem començat dureta, érem els primers en obrir la nit, però bé, bé, hi havia gent cantant les cançons, hi havia gent entregada, la gent s'ho estava passant bé, nosaltres també, així que de puta mare. Visiteu amb freqüència el País Valencià per fer concerts? Menys dels que ens agradaria. Ens agradaria poder baixar més, però hem baixat a vegades comptades. Em sembla que tres o quatre vegades. Esperem que l'any que ve puguem venir més vegades ja. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, com canta gent? Hey, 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 everybody, jump, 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 yeah, jump, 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 yeah, jump, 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 yeah. Com veieu l'ambient del festiniu aquesta nit? Té molt bona pinta, hi ha vist gent disfressada, hi ha vist gent ja borratxilla, ja molt bé, crec que serà una nit amb una bona liada. Quin és el vostre grup preferit? La Pegatina. La Pegatina. Sense dubtar-ho. Principalment aquí heu vingut a vore. Los chicos del maíz. Ja, algo intuïa per les vostres camisetes. Butters. La Pegatina. Bueno, pues a mi crec que la Pegatina. A mi la senyora Tomasa. Los chicos del maíz. Pero venimos apoyando a Butters aquí. La Pegatina. La Pegatina. Los chicos del maíz. Mare, así n'hi ha disparitat. La Pegatina. La Pegatina. Els Butters, òbviament. Els Butters. A mi? Esta nit. Camilo Sesto. No, va, els Butters, els Butters. El que està tocant. La senyora Tomasa. Per exemple, sí. Taranà. El que més m'agrada és King Convoy.
És que la pegatina no m'agrada. Saps que toquen els últims, no? Sí, ho sé. Que tens que esperar-te fins a les 4. Per això estic fent-me casalles, totes les que puc. N'hi ha que tinc que aprofitar. El teu grup preferit d'esta nit? D'esta nit la pegatina. I qual és el grup que més us gusta esta noche? Especialment. A los chicos de Maíz. La gossa sorda. I a quina hora toca la gossa sorda? A les 4, crec. Per ahí, no? L'esperarem. Sí, clar que sí. A mi m'agrada quin convoy. Los chichos. Camela. A la pegatina i a los chicos. Ni dioses ni maestros. En el rap peleando por los nuestros. Pateando calles. Luchando contra el tiempo. Escribiendo frases. Buscando ser eternos. Ni dioses ni maestros. En el rap peleando por los nuestros. Pateando al nazi. Escupiendo al madero. Con orgullo de clase. Siempre junto al obrero. Estem amb Toni i Nega, los chicos del maíz. Bueno, entre moltes altres cançons, suposo que cantareu de l'últim disc, La estanquera de Saigón. Després d'un any, quina acollida diríeu que ha tingut? Pues ha sido sinceramente espectacular, ¿no? Ha sido una locura, llevamos creo que 55 conciertos, lo que va de año, sí, 56. Hemos terminado con unos 60 y algo este año. Y claro, nunca te planteas, cuando sacas, bueno, nosotros por lo menos cuando sacamos el disco no te planteas hacer 60 bolos y un verano como el que hemos tenido, ¿no? La verdad que sin palabras, no puedo expresar todo lo que ha significado La estanquera de Saigón. La valentía del chileno consecuente, gritando Allende. No más muertes, ninguna agresión racista. Ahora grita cabrón, todos. No más muertes, ninguna agresión imperialista. Ahora grita cabrón, todas. Com veieu que es desenvolupa l'escena del rap en valencià o al País Valencià? Bueno, la verdad es que muy bien, ¿no? Hace unos años creo que no había casi grupos o muy poquitos que cantaban en valenciano, ¿no? Y creo que sobre todo en valenciano, hace unos años no se conocía ningún grupo, sobre todo por Valencia, a lo mejor por Barcelona y demás sí, y de unos años para aquí sí que han salido bastantes grupos y creo que está bien, ¿no? También lo de normalizar el idioma con el tema de la música y del rap, que antes parecía como que nadie se atrevía a hacerlo, la verdad es que es muy positivo. Al final pasaba antes que este tipo de pueblos o de zonas, pues estaban las fiestas oficiales del ayuntamiento de turno y era pues lo de siempre, triunfitos y algún, bueno, Julio Iglesias en Gandía, ¿no? Y ahí cultura está el despiporre y el, y no sé, está muy bien que cambie, ¿no? El rollo. ¿Y com veieu l'ambient esta nit? ¿Qué espereu del concert de l'Alqueria, el Festiniu? Bueno, pues he visto buen ambiente, ahí hemos estado antes por el pueblo y tal y guay, no sé, ya hemos estado en varios de este tipo de festis y la verdad que siempre genial, a ver cómo se plantea la noche. ¡Miedo! ¡Todos! ¡Todos! ¡Todas! ¡Todas! A un planeta mazorca tienen miedo. A un planeta mazorca, miedo. ¡Todos! ¡Todos! ¡Todas! ¡Todas! A un planeta mazorca tienen miedo. A un planeta mazorca. Sobre el telón sale un rapero sin público soltando patrañas. ¿Cómo se llama la peli? ¿Quina és la vostra cançó preferida de La pegatina, Los chicos, lo que siga? Quina és? És que totes, no? Los chicos de maíz, revisionismo o barbarie, xulíssima aquesta cançó. Per mi totes. Per mi també totes. Paraísos artificiales. Gaudí sí, i la de revisionismo o barbarie també està molt bé. Sí, jo en Los Invisibles. Miranda. Juan Caulani. Juan Caulani també. De Los chicos. Mi novia de derechas. Mi novia de derechas. Viñotics. El Sifoner, no? O Les Molaores, és que són totes molt bones. Pa mi és la de Lloverà. Lloverà, lloveré. La de Mari Carmen. Mari Carmen, Mari Carmen, tu hijo está en After Hours. La de Mari Carmen, sense dubte. A sa mare li diuen Mari Carmen. Mari Carmen, Mari Carmen, tu hijo está en el After Hours. Mari Carmen, Mari Carmen, tu hijo está en el After Hours. Mari Carmen, Mari Carmen, tu hijo está en el After Hours. Mari Carmen, Mari Carmen, tu hijo está en el After Hours. Thank you.
cantaríeu un trosset d'alguna, la que millor vos sapiau? Vinga, Olivia, va. Vale. Olivia salió del infierno para venirme a buscar. No la paro el respeto ni tampoco la dignidad. María va a la perdín para que no me la comiera. Siempre fue la más pirata del lugar. El Revulsiu Tour ha passat per tota la península i avui torneu ací al País Valencià. Què espereu d'aquesta nit a l'Alqueria d'Asnar? Bueno, no només a la península, hem anat per tota Europa. Tota Europa, Amèrica Llatina, brutal. Sí, hem donat moltes voltes. I bueno, la veritat que fa molt temps que no passem per aquí i per la zona aquesta, llavors jo crec que hi ha molta gent que té moltes ganes de veure'ns i venim amb ganes de fer-los disfrutar i ja acomiadar una mica l'estiu, no? Que ja comença a fer fred i tal. Però bueno, al cap i a la fi passar-s'ho bé i fer que la gent gaudeixi una bona estona i ja està. Revulsiu és el vostre últim disc, com el definiríeu i penseu que està tenint una bona acollida? Sí, de fet les dues primeres setmanes va ser número 2 de vendes a la península, amb la qual ja, amb això ja fèiem, però bueno, ara que la gent l'ha anat veient en directe i tal, ara ja comença a veure quines són les cançons que més agraden i tot això, i la veritat és que sí, que va molt bé i que la gent li agrada i que se'l sent seu i que estem molt contents. La vostra cançó més sonada, el Mari Carmen. Com sortís la idea de composar aquest hit tan canyero? Bueno, és una cançó que és d'uns amics d'Andalusia, en realitat, però bueno, que ens van dir que creien que nosaltres li podíem donar un rotllo guai i tal, i bueno, va sortir això. I de fet, la cançó en si no va explotar fins que no va sortir un any després d'haver tret el disc, va sortir el videoclip, que va ser com el que va donar-li tota aquesta volada a tot. Que és un videoclip, a més que ens va regalar el director els nostres videoclips i és gravat a Andalusia, amb tot un poble de iaios veient el Mari Carmen i tal. Però bueno, Mari Carmen fa uns anys era el nom més posat, no? Llavors tenim moltes mares, de fet hi ha tres mares al grup que es diu Mari Carmen i és com una cançó que tothom se la sent seva perquè tothom coneix algú Mari Carmen, no? I la història de que ho és a la mare i saps com és el fill i tal, pues... Està en el After Hour. Això li passa a tothom, sí. Com ha sigut l'organització del festival enguany? Pues igual que tots els anys. És molta faena, però bueno, arriba el dia i és gratificant, la veritat. Quan arriba avui veieu que està anant tot tan bé, deu ser... Sí, és magnífic. La veritat és que això s'ha de viure. Quan se va acabar el Festiniu 2014 i ja es posem a pensar en el Festiniu 2015 i això tots els anys igual, a intentar millorar el que es puga. A veure, ara més fàcil que d'altres anys perquè com ja tenim una seguida, ja sabem més o menys el que hem de fer o com ho hem de fer, però bé, tot l'any treballant, pues, categoria. Enguany ha sigut un poc dura perquè han tingut molts problemes, molts concerts, alguna denúncia, que encara estem esperant alguna disculpa, que ja veurem quan la fan, però bé, moltes coses i ara la recompensa de la gent està molt bé. Aixina, per curiositat, què és el que més es demana a la gent així en la barra o en els tiquets no s'especifica? Pues el plisplay i xupitos. Jo crec que el plisplay i xupitos. El plisplay de la terra. La zona i els xupitos. Pues mira, estem posant molta cervesa i també estem posant molt de plisplay. O què més? El teu grup preferit és que toquen avui? El meu és Butters. Mare, claro, si tu vas a participar i tot. Jo faig una xicoteta col·laboració. A la Dolçaina? A la Dolçaina. Amb altres, home, la pegatina està clar que anem més fort, però personalment és Butters, que són molt... En diferència és Butters. Els teniu un carinyo especial. Clar, han vingut molts anys a aquest poble i s'ho passen molt bé.
yeah, be very dead and cow, yeah, oh yeah. No esperes que va a verte como un bossa al teu costat. Quan rius ja no entres i plores me dóna igual. Sóc jo l'ho copiado, has perdut el teu esclat. És bo, és bo, és bo. Amb Lluís i Reillo, cantant i bateria dels Bates, que anem a fer-los unes preguntetes perquè estan a punt de pujar a l'escenari. A veure, què se sent al ser ja uns veterans així al festiniu? Mos estàs dient abuelos? Perquè això acaba ara mateixa. Mos estàs dient abuelos? No, vos estic dient que ho toca moltes voltes així. Ah, això sí. Crec que és el setè, eh? M'han dit antes que és el setè. El setè. La veritat és que està molt guai que continuïn quedant-nos i vindre així a passar-ho guai. Però és perquè som amics d'Andreu. Ah. Això se pot dir, eh? Es pot dir. Un, dos, i un, dos, tres! Estudi, ens podeu dir un poquet sobre què tracta el disc, o sigui, algun avançament? Molt xulo. N'hi haurà mones per ahí. Mones? Mones, mones sí. Chico. Saps el que és? Els monos, sí. Primates. Algo d'això n'hi haurà. Ah. Jo... és un disc eclèctic. És que m'encanta aquesta paraula. Com sempre. És que últimament la diuen tots els grups i queda superguai, saps? Fem algo eclèctic, saps? Esteu a punt de pujar a l'escenari, com veieu l'ambient, com va ser aquest concert especial? Bueno, anem a despedir el nostre amic, pues... Que ganes tenen de tirar-me del grup, que no me'n vaig! Oh, yeah. Sí que te'n vas, sí que te'n vas. Jo sí que te'n vas. Pues si te'n ara sí que me'n vaig, ara me la pide, ara ja no torne mai més. Ni ganes, home! Ja heu vist quin ambientazo n'hi ha així. Genial. El Comtat, la Vall d'Albaida, ja en aquestes dos comarques ja mos val així. Heu vist quina festa n'hi ha ahí? Quin ambientazo. Festassa. Quin ambientazo. Pòssima màgica d'això directa, els teus ja van passar. I entra la xopa, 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 xopa. És la primera volta que veniu al festiniu? És la primera volta, perquè mai han posat busos, no? Però este any han posat més facilitats per a vindre. Superbé, l'entrada molt barata, l'ambient superbé i l'any que ve repetirem. Tornaré, acabo de plegar, però de moment la cosa promete. I l'ambient d'ací a l'Alqueria d'Aznar com està? Perfecte, indescriptible. Per a vindre tots els anys. I repetirem tots els altres anys. Però enguany millor que mai, eh? L'any passat, sí, enguany ens han ficat polsereta de tela. Enguany ha sigut millor que mai, eh? Enguany millor que mai. Esteu passant molt bé? Molt bé, molt bé, molt bé. I més la gent, perquè vas a la discoteca i acaben hòsties. I així passa algo i tot és amor, tot és amor, tot. Tot és germanor. Home, ja he vingut a veure especialment a la pegatina. Però vamos, que me quedaré hasta que chapen el asunto. Ja que, a veure, vinc des de Benicarló, quasi Catalunya. O sea, me quedo hasta que me tiren, a veure. Però això és especial. No serà l'últim. No. L'any que ve repetim. L'any que ve repetim, segur. Esteu passant molt bé? Vora parar algo especialment interessant esta nit? Este lligat i tot. I jo lligat, ja. Enhorabona. Gràcies. Quina? Esteu allà bé? Uaaah! És això! Sou
els guanyadors del concurs de bandes, que va tindre lloc, si no m'equivoco, el passat maig? Maig i juny. Maig i juny. Teníeu ganes de que arribara este dia? Sí, moltes ganes, especialment perquè pel cartell compartirem tants grups i després de tota la tralla de les fases tenim ganes de la festa final ja. Dugueu molt de temps dalt de l'escenari, vosaltres? 4 o 5 anys ells, jo vaig entrar fa poquet, però bé, ells porten currant seu de fa molts anys i es mereixen estar així. Com és que més, la veritat que sí. I què significa per a vosaltres compartir escenari en grups de la talla de la Pegatina, que estan tocant ara mateixa, los Chicos del Maíz, tots? Pues, imagina't, són grups que portem sentint, per exemple, los Chicos del Maíz des de fa molts anys i mai t'esperaries pues, tocar en gent així, entonces, pues, plena molt, la veritat que sí. Festa, pesca, res i les voreres. Valles cantonals i combatives. Som molt més del que tu t'esperes. T'esperes! Ah! La gira la portem ja des de farà un any, més o menys, des que vam treure el disc. Ara estem fent ja els últims concerts, acabant l'estiu i ara en octubre, a principi de novembre, farem algun més, però ja estem acabant per a gravar algunes cosetes noves. I per a algú que no vos conega, com li diríeu que té que anar a veure un concert vostre? Com el recomanaríeu? Senzillament, la gent vol veure un concert de rap, un concert de rumba, un concert de rock, pues en quin convoi té un poquet de tot. Per a tots els estils, per a totes les edats, hem vist gent major, vull dir, de la mitja dels concerts, que s'ho passa molt bé, a gent molt menudeta, per a tots els públics i gustos. Vamos. Jo estaré al teu costat, la nostra força està en la nostra unió. Si algun dia dubtes, no patisques, jo estaré al teu costat, la nostra